Avui és la primera vegada que al Conversa Regió 7 ens acompanya una professional del sector periodístic. Parlarem amb Laura Roger, redactora i reportera de Cazamariposas, programa de premsa rosa de Telecinco. Esperem que ens expliqui alguna anècdota amb algun famós. En el camerino donde ha estado hoy todo el día Isabel Pantoja. Aquí se ven las marcas de manos en la puerta que aún no se han limpiado porque ha estado a rebosar de gente. De última hora es que la infanta Cristina hace apenas unos minutos ha entrado en el Hospital Quirón para visitar a su padre. Com ha sigut l'evolució d'aquella noia que va començar com a becària a Regió 7 fins a convertir-se en reportera del programa Cazamariposas? Doncs mira, em fa molta il·lusió estar avui aquí perquè és que fa 10 anys estava a un despatx d'aquí darrere superil·lusionada en començar el món del periodisme. Va ser el primer contacte que vaig tenir amb un mitjà de comunicació i em va agradar molt. Llavors ja vaig tenir molt clar que volia estudiar periodisme o comunicació audiovisual. Al final em vaig decantar per estudiar comunicació audiovisual perquè sempre m'ha agradat molt més el món també de l'edició, del reporterisme, de les càmeres i tal, que el món d'estar tancada escrivint en una oficina. Llavors vaig estudiar la carrera de comunicació, les pràctiques les vaig fer a l'Infovespre de BTV, de Barcelona Televisió, perquè em vaig anar a viure a Barcelona, i llavors a quart de la carrera vaig fer les pràctiques a l'estiu a Informativos Telecinco. I allà va ser quan la cap de la redacció em va dir: Laura, en plan, estic molt contenta amb tu, no és que se't vulgui treure de sobre, però m'he enterat que a Cazamariposas busquen a gent per fer substitucions d'estiu i crec que pots encaixar. I jo vaig dir: Cazamariposas? Però sí, jo sempre he sigut com més d'informació i tal, i tenia com molt més clar que la meva carrera anava cap als informatius, dic, entreteniment, igual no faig riure. Però bueno, vaig anar a fer l'entrevista i em van agafar per fer les substitucions d'estiu. Llavors allà va ser la meva primera feina remunerada del sector d'audiovisuals i vaig descobrir que m'encantava l'entreteniment. O sigui, ara també m'agrada, és a dir, la informació i això, però la creativitat, poder fer el que vulguis, un llenguatge molt més desenfrenat i el ritme de treball em va agradar molt més a nivell d'entreteniment. I a nivell d'entreteniment, has entrevistat a molta gent, a molts famosos com, per dir alguns, Carlos Sobera, Miguel Ángel Silvestre, Maverick... Amb quin et quedes i amb quin no repetiries? Doncs mira, ho tinc claríssim. I no semblarà pel que sigui. Em quedo amb el Miguel Ángel Silvestre, però per raons òbvies em quedo amb el Miguel Ángel Silvestre perquè crec que és la persona d'un nivell de fama i d'un nivell de reconeixement dels més alts que he entrevistat i dels més humils també. És un tio super normal, molt humil, que et fa sentir còmode, és maquíssim i no se li ha pujat per res, al contrari, vull dir, va ser una entrevista molt fàcil i el trobo una persona super amable, a part que és guapíssim i també em vaig ficar una mica nerviosa aquell dia. I a qui no tornaria a entrevistar mai més? Bueno, sí que la tornaria a entrevistar, però per fotre-li zasques a la Sofia Suescun de Gran Hermano. Perquè la trobo una soberbia, no em cau bé. Crec que és molt altiva i el seu comportament m'ha sortit d'un reality, és a dir, és el que et dic, no és una actriu ni una cantant que diguis, bueno, se't pot haver pujat una mica, no sé, la Sofia, doncs almenys sí que em va fer sentir com inferior o em va tractar com malament i llavors jo la vaig creuar una mica. Bueno, ja de tot. Però segur que em tocarà tornar-la a entrevistar, si veu això, mira, ho sento. I a part d'això, tens alguna anècdota interessant amb algun famós que puguis explicar aquí, mica de salseo? Crec que no. Aviam, sí que hi ha hagut algun famós que a l'hora de fer alguna entrevista que notes una mica de feeling, però que també es queda allà i ja està. Anècdotes, algun que m'ha ficat més nerviosa que altres, però ja està. A part del Miguel Ángel Silvestre, algun altre? No sé, però bueno, els famosos per entrevistar-los i ja està. Parlant de famosos, he vist una notícia que fa uns 2 anys o així vas estar de festa amb el Piqué. Ah, sí, bueno, no vaig estar de festa amb el Piqué. Què vol dir això? Vaig trobar-me de festa al Piqué. Però també, vull dir, igual que jo faig més grans titulars que igual no ho serien tant, també entenc que altres mitjans se'n fessin ressò d'aquesta manera. Jo simplement vaig trobar-me el Piqué en una situació allà al privat de la discoteca com amb unes noies, vaig veure que era molt noticiable perquè estaven molt malament amb la Shakira, aquelles èpoques, rumors i tal, i ho vaig explicar al Cazamariposas, però no vaig sortir amb el Piqué de festa, tot i que l'he vist moltes vegades de festa. A qui t'agradaria entrevistar algun dia? Uf! Molta gent, potser, però... A molta gent. No sé, és que per tirar-me l'entrevista heavy, Isabel Pantoja, a la Leticia Ortiz, però en plan campechano.
No sé. Hi ha algun perfil periodístic pur? Periodístic? Home, Jorge Javier Vázquez o Carmen Alcaide crec que tenen xitxa. O el Kiko Hernández per averiguar més coses de la seva vida privada, però no crec que me les expliqués a mi. I et veus en alguna altra branca del periodisme, a part de la premsa rosa? Sí, a part de la premsa rosa potser sí, però ja més enfocada a l'entreteniment. És a dir, algun programa, no sé, és que ara no sé què dir-te, però algun talent, alguna cosa d'aquestes com... Per exemple, alguna cosa com la resistència del Broncano? Ah, sí, m'encantaria, clar. T'encantaria, no? Sí, aquestes coses sí. I aquí no. I tant. Quina és la teva meta a nivell professional? Doncs la veritat que no m'ho plantejo, jo crec que les metes una persona se les ha de posar cada dia per tampoc enfonsar-nos, no? Vull dir, jo ara mateix estic treballant, estic contenta, sí que és veritat que meta doncs fer alguna bona entrevista, donar bones exclusives, però crec que són més metes diàries que professionals a llarg plaç. Hi ha esperança pel nostre sector? Sí, n'hi ha, i tant que n'hi ha. És un sector complicat, perquè és un sector complicat, però crec que la gent sempre tindrà la necessitat de saber i la necessitat també d'evadir-se. I el periodisme, òbviament, no crec que mori mai. Crec que s'ha de reinventar a vegades amb les xarxes socials, ara has d'estar molt més al dia de les notícies perquè si no sap gairebé més l'audiència que tu, i res, i reinventar-se. Per exemple, el programa en el que estàs, Cazamariposas, un programa potser porta 5, 6, 7 anys de vida, com heu notat l'evolució de tot el que està passant al periodisme, les xarxes socials, aquesta rapidesa, això que acabes de dir, que pot ser que sàpiguen més que tu? Doncs donant moltes més notícies d'última hora i hem d'estar enganxats a les xarxes socials i al que passa el dia a dia. És a dir, ara ja no té valor saber que Cristiano Ronaldo està de vacances amb la Georgina a les Maldives, perquè ja ho han postejat. Té valor el que passi en aquell viatge. A vegades hi ha alguns periodistes de la premsa rosa que sobrepassen la intimitat d'alguns famosos. Quin creus que és el límit? Jo crec que el límit també el posa el famós. És a dir, a mi un famós que ha venut absolutament tota la seva vida fent portades del casament a Hola o a... puc dir noms, no? A qualsevol revista, crec que llavors aquesta persona, si un dia té una ruptura sentimental, és molt lícit que ho expliquis. Sí, perquè s'ha lucrat d'això. És a dir, crec que el límit el posen els mateixos famosos amb les coses de les que es lucren de la seva vida. Hi ha gent que ha entrat a un reality i ha venut la seva vida 3 mesos, però després no vol que l'esperis a la porta de casa seva. I em sembla una mica incongruent, per part seva també. I t'has trobat mai amb alguna situació que una estrella d'aquestes t'hagi rebutjat o t'hagi fotut algun zasca? La Sofia, Suescun. Aquesta noia. No, i el Gianmarco Nestini, un que ha estat aquest any a Gran Hermano VIP i que ara està al tiempo del descuento, també va ser una mica borde. Vam anar a entrevistar-lo a malalts de festa i vam tenir uns problemes amb els seus amics. Però és això, és gent que acaba de sortir ara mateix als mitjans, és a dir, no és gent que tingui una trajectòria admirable, et foten zasques els més... Els que menys saben o els que menys porten o... Sí, vull dir que són persones també, però que se'ls hi puja més ràpid, potser. Creus que el contingut de premsa rosa com Salva més telebasura? Jo crec que no. Per què? Perquè crec que és molt fàcil catalogar-ho com telebasura, però Salva és un format que porta moltíssims anys en antena, que fa companyia a moltes persones grans, que entretén a molta gent que es vol evadir dels seus problemes. Si això és basura, és a dir, per mi també és una cura a l'avorriment, aquest tipus de formats. Però potser no creus que estem creant una generació d'ignorants que només, estic parlant de la gent que només consumeixi Sálvame o tot aquest tipus de programes en el que hi ha crits, hi ha paraulotes, hi ha un contingut que no... Que jo no parlo que sigui educatiu, que no ho ha de ser, però... Cada persona tria el que vol veure. I jo crec que els programes de premsa rosa o de telebasura, si es miren en perspectiva, també són molt constructius, també, a vegades, de coses que no vols que et passin a la teva vida. O a vegades també aquestes discussions normalitzen coses que a tu et passen de mira, s'han separat no sé quins famosos o algú s'ha discutit. Bueno, doncs és que no passa només això a algunes cases, és a dir, és una cosa que es normalitza. Enfocant-la per la tele, al final discutir és normal. No cal que tot sigui blanc i tot sigui pur, crec. I per què creus que el contingut més famós o el que més es veu és aquest? Perquè crec que a Espanya ens agrada la xitxa i el salseo. És a dir,
almenys a mi, i crec que hi ha molts tabús i molts problemes a l'hora de dir consumeixo aquest tipus de contingut, però és que a mi em sembla doncs, que al final, si tu mires amb distància i saps que és entreteniment i que és distància, que és molt lícit i que fa molta companyia. Sempre hi ha hagut com aquest debat de que un periodista de premsa rosa és com despreciat, està menyspreat i no se'l pot tractar com un periodista polític. Creus que s'ha de generar aquest debat? Mira, el que m'agradaria a mi ara és ficar-me una mica amb els periodistes polítics, no? Però perquè, no això, però vull dir, hi ha com, estan mitificats molts periodistes polítics i els de la premsa rosa no. Perquè moltes vegades menteixen molt més periodistes polítics o sesguen la informació que un periodista de premsa rosa. Al final, què li puc afectar jo a una persona, realment a nivell vital, que li expliqui una notícia que ha passat a un reality? O com pot afectar que un periodista transmeti d'una manera sesgada algo que ha passat al Congrés? És a dir, crec que a vegades és molt més perillosa la premsa que diem més pura, més blanca, més de política i economia que la rosa. Potser la premsa política té més pes, no?, dins la societat. Per això, és a dir, quan tu tens el poder de decisió sobre l'opinió d'alguna persona, que és un cas que crec que amb el tema del cor i tal no passa, crec que és molt més perillós i crec que sí que a mi em fa més apuró un periodista que veig que està contaminant una notícia o un canal o un mitjà que no la telebasura, que dirien molts, i l'odiada telebasura. És a dir, crec que ens hauríem de replantejar qui fa més mal a la societat. I ara ja per acabar, on et veus tu d'aquí 3 anys, 4, 5? Quines són les teves perspectives de feina? Aviam, jo crec que em veig a Madrid. És a dir, fent què? No t'ho sé dir. Però sí que és veritat que a mi m'agrada molt estar al peu de la notícia i que a Madrid passen més coses que a Barcelona. Jo estic molt contenta al Cazamariposes i ojalà també pogués seguir amb programes així, o amb el Caza, o amb algun altre de la fàbrica, o amb qualsevol altra cosa a Madrid. Però sí que és veritat que m'agradaria estar al peu de la notícia. És a dir, no crec que fent una cosa molt diferent a la que estic fent ara, però sí potser en un altre programa, o en una altra cadena, o en un prime time. Clar, és el somni de tothom, no? Al final l'expliques una cosa i vols que et vegi més gent. Llavors, jo crec que més que el programa que et pugui dir o tal, és que em veuria doncs, al peu de la notícia, que igual és Madrid, i clar, i ojalà amb un prime time o amb una cadena principal. Presentant el programa? O fent de reportera. És que presentar, la veritat que no tinc experiència presentant i no sé si m'agradaria, si no m'agradaria, com se'm donaria o si estaria còmoda. Jo, de moment, moltes vegades que faig connexions a plató i tal, i hi ha moltes vegades que disfruto molt més al carrer, fent una connexió en directe des de la porta de casa d'algun famós o algo amb el neguit de si sortirà o no sortirà, que des del plató. Llavors, presentar crec que també està a vegades mitificat, és a dir, jo disfruto molt fer de reportera. Igual m'ofereixen l'oportunitat de presentar, l'agafo i m'encanta, és a dir, no ho sé. No et puc dir si seria presentant o amb el paper que tinc ara. O de redactora també, que també m'encanta, vull dir, al final és fer el que t'agradi, crec que és un món que et dona per canviar de rol moltes vegades i no estancar-te, és a dir...